per aquestes temàtiques que heu aportat, al voltant del cinema de terror, idees des del Pol Naix. Dimarts va haver-hi la commemoració dels 33 anys del Cardot, una entitat cultural de Cardedeu que des dels seus principis ofereix activitats lúdiques dins del poble. Durant els seus anys han organitzat xeringades, bicicletades i fins i tot un concurs a la televisió. El col·loqui es va esdevenir dins de l'Esbarjo Verdi, on xerrant hi havia l'antic president de l'entitat, l'actual president, l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver i David Jordán, cap de la planificació de la projecció. Qualsevol que tingui una idea la proposa el que és a l'entitat i a partir d'aquí, si veiem que es pot realitzar, doncs ens hi posem tots i intentem realitzar, com tots els actes que s'han fet, normalment ha sigut així. També celebrava el desè Cardoterror i la presentació de la nova samarreta, així podent recol·lectar diners per poder projectar pel·lícules pel Festival del Cardoterror. A més, es va projectar un vídeo sobre l'evolució de l'entitat amb imatges de Ràdio Televisió Cardedeu. Per celebrar aquest aniversari, el 4 de setembre, la Tèxtil Rase obrirà les portes a una exposició sobre l'evolució del Cardot que durarà 2 mesos. Un enfrontament bèl·lic conegut com la Batalla de Cardedeu. De moment, el Cardot promet fer projeccions, presentacions de llibres, col·loquis i altres diferents actes.